La inversió en el parc és de 1.600.000 euros, la inversió en els programes socials és de quasi 700.000, la inversió en el conjunt del pla de barris amb actuacions en altres carrers, comptant-hi el parc, és de 8.200.000 euros. Recordo que el pla de barris en municipis de més de 10.000 habitants és una aportació al 50% de l'Ajuntament i el 50% del Govern de la Generalitat de Catalunya, que estem en la 7a convocatòria del Pla de Barris, que s'ha intervingut a 144 barris de tot Catalunya amb una inversió de quasi 1.400 milions d'euros i que això representa la demarcació de Girona 22 barris amb intervenció pública entre els ajuntaments i la Generalitat feta des del Pla de Barris, i crec que podem dir que és un factor de transformació i integració en projectes socials, en projectes d'espai públic, en projectes de dinamització econòmica i en projectes de solidaritat i convivència. És a dir que hi ha una mica de tot. És una doble operació, no, d'alguna manera, perquè és un gran benefici social pel municipi el fet d'haver pogut relligar el que era el barri de la Sauleda, que d'alguna manera quedava més allunyat del centre i que era un barri dels anys 60, amb aquesta intervenció que eminentment urbanística el que fem és apropar-lo moltíssim al que és el centre de Palafrugell i a més creant una nova infraestructura que és el parc més gran del poble, que no és per al barri sinó que és per tothom. Per tant, jo entenc que avui és un d'aquells dies que són importants pels municipis perquè és un pas que li devíem al barri i alhora hem aconseguit que aquest pas es faci a través d'un nou parc que és una millora de primeríssim nivell pel poble. Bueno, vam trobar simpàtic fer un procés participatiu, de seguida es van quedar molt clares els dos noms històrics una mica de la zona, que són el Parc del Carrilet i el Parc de la Sauleda. Finalment això va acabar amb una votació i sembla que el més triat ha sigut el Parc de la Sauleda i per tant aquest és el nom que hi posarem. Jo crec que està bé perquè no és un nom nou sinó que és el nom que ja tenia el barri i per tant ràpidament quedarà identificat i en l'ideari de la gent també i per tant crec que entre tots hem pres una bona decisió. També recalcar només que al final que tot el procés del barri va ser un procés participatiu i per tant tota la gent del barri però també tota la gent del municipi va tenir la possibilitat de dir-hi la seva d'una mica com volia que fos aquest parc i que el resultat és el parc de tothom d'alguna manera. Vaig venir fa més d'un any a la firma del conveni i vam fer un vol per tot el barri i em vaig fer molt una idea de què és el que es proposava i de quina era la intervenció que significava el pla de barris al barri de la Sauleda. I crec que el resultat supera el que jo veia i el que intuïa que podia passar aquí. I el que ha passat és que un barri nou al costat d'un barri que té més temps s'ha integrat. I s'ha integrat físicament en l'espai i en el conjunt dels espais secundaris, marginals, que no eren res, que no servien per res, que eren terreny perdut, i ara tot pren sentit. Aquest gran espai central, aquest parc, plaça, zona esportiva, zona de jocs infantils, tot alhora, ben construït, ben articulat, ben definit amb un sistema de feixes i de nivells que li donen sentit, i per altra banda jo crec que en tots els espais que m'han ensenyat també en els que s'ha intervingut hi ha una recuperació de la vegetació, dels circuits, dels itineraris, dels espais públics i, com em deia un dels jugadors de petanca, i ara que el cuidin. És tan o més important que haver-lo fet, que el cuidin, que el conservin, que se'l facin seu, que duri i que sigui una mostra i un compromís de civisme.